el bulo diu que si jo escric un missatge que després esborro, l'altra persona pot saber què he esborrat. Per exemple. L'esborro perquè no el vull enviar finalment. Ara, teòricament, si l'altra persona fa respondre el missatge, el bulo diu que podria veure què és el que ha escrit, però no pot respondre. No hi ha l'opció de respondre. El que sí que hem comprovat és que hi ha una manera bastant complicada i que has de tenir molta sort, que és per saber-ho. Si jo li torno a escriure un missatge, ell el comença a respondre i en el moment que ell comença a respondre jo decideixo, ostres, no, l'esborro perquè no li vull enviar. Li surt eliminat, jo el tinc eliminat, però si ella ha començat a respondre abans que jo l'eliminés i l'envia un cop jo l'he eliminat, es veurà. Per tant, el bulo no és real i l'única manera de saber si un missatge que ha estat eliminat què diu és aquesta.